A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. El Club Bàsquet Cantaires Tortosa va poder superar a la de Torreforta per 53-50 en una nova jornada de la segona catalana. Els tortosins se van sobreposar a dificultats, ja que tenien baixes per lesió i sanció i a l'inici de partit van veure com es lesionava Pol. A més, es van carregar de faltes al primer quart. Tot i aquestes complicacions, els de Jordi Adell van assolir el triomf i ja porten 8 victòries durant el campionat. Adell explicava que van superar les dificultats per bé que no van poder mantenir les diferències del tercer quart i al final va ser ajustat. Estem competint en tot moment i inclús hi ha un moment que marxem de 14-15 punts al tercer quart, però no som capaços de mantenir aquesta diferència. Lògicament, el cansament i la dificultat de rotació ens fan mella, però bueno, al final és un final molt, molt ajustat, però és una victòria molt important, no?, per continuar a la part alta de la taula i de moment continuar estar tranquil, sense mirar massa cap atràs i potser mirar una mica més cap a dalt, no?, tot i que és complicat. El triomf de Cantaires va arribar, tot i que l'encert en el tir no va ser el desitjable. El pitjor del partit va ser els percentatges d'encert, no? Tot i que al principi del partit han començat jugant bé, movent bé la pilota i trobant bones opcions de tir, no van ficar, no vam estar gens encertat en el tir de 3. Ells se van tancar molt en pintura i nosaltres no érem capaços de notar de 3, per tant la seva defensa era relativament còmoda i això ens va dificultar molt més els atacs, no? La prova està en que el marcador va ser només de 53 punts. I a part l'encert el tir de lliure, no? A part que vam tirar a poc, tirs lliures, el percentatge va ser molt baix, no m'arribaria al 30%. El proper cap de setmana, Cantaires visitarà el Ploms en un encontre en el que també tindran absències de jugadors.